Ara crearem una regla per enviar un correu electrònic si s'apropa la data de finalització d'una tasca o qüestionari i l'alumne no ha realitzat l'encàrrec. En aquest cas, escollirem un esdeveniment recurrent perquè cada dia a les 9:45 comprovi si la tasca ha estat enviada o no. Per tant, des de la pantalla del tauler del curs anirem a PLD, des d'aquí afegir una regla i li assignarem el nom d'email tasca no enviada. L'esdeveniment hem dit que seria recurrent i seleccionarem que a les 9:45 faci aquesta comprovació des del dia d'avui i fins a 2 dies més enllà, perquè volem que l'usuari només rebi aquest correu electrònic 2 vegades. Pel que fa a les condicions, la primera serà que el rol de la persona que rebi el missatge sempre sigui estudiant. Una altra comprovació que farem serà que l'activitat no sigui completada. I, en tercer lloc, voldrem que comprovi la data, que ha de ser sempre posterior a la data d'avui. I durant 2 dies li enviï el missatge de correu electrònic. Pel que fa a l'acció, serà l'enviament d'un missatge. El destinatari, com sempre, serà l'usuari que dispara la regla. Posem el títol de l'assumpte del correu i ara copiarem i enganxarem el missatge que ja tenim redactat a la caixeta del correu, inserim el testimoni, en aquest cas el nom de l'alumne, i marquem que aquesta acció només s'executi una vegada, salvem, desem i ens apareix la regla creada.